Bona tarda, benvinguts, benvingudes i procedint a aquest acte que ha impulsat el Centre de Recerca i Estudis pel Desenvolupament Organitzacional. Jo sé que la formació d'aquest centre de recerca és només un pas endavant més, en una trajectòria molt consolidada d'un grup de recerca, però jo sí que volia destacar que, al meu parer, el col·lectiu, ja només amb el col·lectiu de participants d'aquest acte, indica una de les que per mi és les fortaleses d'aquest centre de recerca que avui inaugurem. I és que és un model de centre que té el seu punt fort en la vinculació amb els i les agents clau que formeu part del món educatiu. El Centre de Recerca i Estudis pel Desenvolupament Organitzacional és un centre que es dedica a treballar i investigar sobre l'organització i gestió d'institucions, tant de l'àmbit de l'educació formal com de l'educació no formal. Les persones que estem aquí en el Criedo compartint una idea. En el món educatiu, en el món de la formació en general, hi ha molts bons professionals i professionals, però moltes vegades las seves actuacions quedan limitadas por el context. También se dice que hay resistencia a las reformas y eso puede ser verdad. Yo, como lo veo, es que esa resistencia es porque no se ha involucrado a los actores principales en el proceso desde el principio. Requiere que se vaya mucho más allá del diseño, de lo que es el diseño de la política y que se configure la reforma educativa como un proceso completo que haga pensar desde el inicio hasta el final cómo lograr este cambio y que incluya la participación de las distintas personas que van a estar involucradas. I l'objectiu és l'aprenentatge dels nostres alumnes, partint de les emocions. Quan jo tinc una emoció, després tinc un pensament. Quan tinc un pensament, tinc una acció, faig una acció. Aquesta acció va vinculada amb una comunicació, amb una forma de fer. Hem anat veient amb els anys que hi ha hagut una progressió, un canvi en el model de lideratge dels centres educatius. Hi ha hagut una època d'un moment en què qualsevol persona al centre agafava la direcció, inclús hi ha centres que encara funcionen molt així, que és qui s'hi posa, no? Si fem el mateix amb un centre educatiu serà totalment diferent, perquè els centres educatius són molt permeables a l'entorn, són molt fràgils en aquest sentit, perquè depenen molt de les persones i que, per tant, aquí sí que estic d'acord que hem d'anar a cuidar les persones, però jo no crec i no comparteixo la visió de que tothom és líder. És a dir, en un equip tothom és molt bo en alguna cosa, però de líder només n'hi pot haver un. Perquè la societat en la que estem és constant canvi, per tant serà liderar cap a una gestió del canvi, no solament per part dels centres, sinó també de l'educació en general. Hem de formar els nostres ciutadans, els futurs ciutadans, per saber gestionar els constants canvis amb els que estem. I l'escola ja no pot estar d'alguna forma mirant el desenvolupament de tota aquesta era digital en la que estem, el que avui se comença a anomenar l'educació 4.0, és a dir, un tipus d'educació inclusiva, i on tot lo digital forma part també de la forma i del treball. No solament és un recurs que fem servir de tant en tant, sinó que ha de formar part de l'organització de la gestió de tot. El primer premi Criedo a la innovació i desenvolupament d'institucions educatives i de formació l'atorguem a l'Escola Tarlatana de Sabadell per destacant l'existència d'un projecte pedagògic ben fonamentat, millorat permanentment i desenvolupat i amb la comunitat educativa en un entorn d'alta complexitat. Moltes gràcies. Molt emocionades. Sí, la veritat és que molt contentes d'arribar aquí, de participar en aquest primer concurs de Criedo.